Us donem la benvinguda a este ple ordinari de l'Ajuntament de Foios de març del 2013. L'hem fet avui, dimecres, perquè creiem que era una data millor que el dijous sant, sempre també per la gent, no és que hagi tingut massa èxit, però també per els regidors i demés, si algú volia anar-se'n fora, i per les celebracions diverses que hi ha en dijous sant. Sense més, passem a la part resolutiva de la sessió. El primer punt és l'aprovació de la desestimació d'al·legacions presentades a l'acord d'aprovació provisional del projecte de pressupostos de l'exercici 2013 i aprovació definitiva del dit pressupost. La presentación de alegaciones al presupuesto, quiero que lo entendáis por qué se han puesto. Primero, políticamente, en la comisión informativa, el señor alcalde insinuó más o menos que este concejal estaba haciendo perder el tiempo al equipo de gobierno y al gobierno por presentar estas alegaciones que no tienen ni base ni fundamento, más o menos. Yo digo una cosa, políticamente. Este concejal no hubiera presentado alegaciones a ese presupuesto si el equipo de gobierno hubiera facilitado en tiempo y forma los presupuestos para poder aprobarlos en su día. Bé, jo primer que res, dos prèvies. Una és reconèixer al grup socialista i més concretament al senyor Martín el tema d'haver presentat aquestes al·legacions, en tant en quant ens va permetre tornar a debatre el tema econòmic. I després, una altra qüestió, i és que, jo no sé si és obligació o no, senyor alcalde, crec que no, perquè si no l'haurà fet vostè, d'informar a la resta de la corporació dels canvis en la plantilla, però clar, a mi em va sorprendre molt un dia que ve una senyora, una xica, policia a ma casa, a tocar a fer una convocatòria, una documentació, i vaig trobar que no la coneixia, però no passa res, jo vaig entendre que treballava per a l'Ajuntament de Foios, que no era una policia de Mediana o d'Albalat. Va tocar la porta, anava de policia. El pleno era de Foios. Segur que era de Foios. Però bueno, davant d'això, i per descomptat nosaltres no anem a entrar en qüestions tècniques, simplement em referiré a la qüestió tècnica al final de la meva intervenció. I és que si partim de la base que este grup, el grup de Compromís, sempre hem defensat el tema del manteniment de l'ocupació pública i hem estat en contra de l'amortització de places, i poso tres exemples, o dos exemples. L'any passat, en el pressupost del 2012, es van amortitzar en el pressupost 2 places d'acció domiciliària i una plaça d'animador, crec que seria sociojuvenil o alguna cosa així, una plaça que mai s'havia cobert, el tema de la... Bueno, ninguna de les places s'havia cobert, i Compromís ja votaven en contra. Després, este any, en el pressupost del 2013, s'ha eliminat, s'ha amortitzat una plaça d'ADE, la plaça que havia d'ADE, i Compromís votar-ne en contra. Per tant, no podem estar d'acord en que s'amortitzen les places de policia, en independència de les qüestions tècniques que al·lega la senyora interventora en el seu informe. És a dir, més enllà que no havien existit aquestes circumstàncies concretes de comissions de serveis ocupada la plaça per una altra persona, etc., de nosaltres, d'haver-se proposat haver-hi votat en contra. Després, el tema en quant a la segona al·legació que fa el Partit Socialista, que diu que no n'hi ha, crec que diu, no sé, o almenys jo he entès això, que es basa l'informe de la senyora interventora, al qual jo me va referir també en la meva intervenció del ple, és a dir, que efectivament la senyora interventora plantejava una qüestió que és òbvia, és a dir, si no n'hi ha suficient consignació s'haurà de fer una modificació de crèdits. Vaja, obvi. Jo crec que, i ho diem en aquell ple, que crec que la senyora interventora està dient-ho en el sentit, crec jo, i així m'ho va manifestar,
diguen un toc d'atenció, una crida d'atenció, diguen, cuidado, no vos passeu perquè si no haurem de fer i tal. Però efectivament, la proposta que fa el Partit Socialista significaria, i si no és així, doncs és que no ha entès res, incrementar la despesa, i justament este grup venim defensant des de sempre, almenys des que se va a iniciar el tema de la crisi, el tema de la reducció de la despesa. És més, tenim un compromís electoral en aquesta legislatura de reduir, si nosaltres tenim la possibilitat de governar, la despesa municipal en un 5%. Per tant, lògicament, i ser dues propostes que fa el Partit Socialista no són contràries a lo que nosaltres hem vingut i continuem defensant. La tercera al·legació és una qüestió eminentment tècnica, ja està contestada i per tant nosaltres res hem de dir al respecte. Lògicament, nosaltres continuem tenint la mateixa opinió del pressupost amb independència d'aquestes al·legacions o no, lògicament que tenien el dia que se va aprovar el pressupost. I per tant no vaig a reproduir, per no fer-lo llarg, les qüestions, però que estan, per cert, no hem aprovat l'acte avui, però m'imagino que figuraran en l'acte quan vingui així, i si no, lògicament demanarem que es corregisca. Per tant, en definitiva, nosaltres el que demanaríem és que imagino que s'han de votar les al·legacions que es voten per separat, una per una, i lògicament nosaltres donarem el nostre vot que per descomptat no és favorable a aquestes al·legacions. Res, gràcies. El tema de no haver-nos comunicat, si s'ha hagut un policia nou o res, i en seguida vostè es posa a la defensiva i tira mà de l'herència, del passat. Molt bé, jo li diré, senyor alcalde, que ni Sergi l'alcalde, ni regidor que jo sàpiga, d'Hisenda ni de personal, i jo encara menys que no era ni tan sols regidor. Per tant, el que fera l'alcalde anterior, si és així com vostè diu, jo he de dir-li que mal fet per l'alcalde anterior si vostè, com a regidor d'esta corporació i com a portaveu del Partit Popular, no l'informava de totes aquestes coses. De totes formes, senyor alcalde, si vostè complira en el que hauria de complir, possiblement tot això no caldria que ens ho comunicara d'una manera puntual. És a dir, si vostè ens entregara les actes de la Junta de Govern, que a mi almenys no me la entrega vostè, no conec ningún acta de la Junta de Govern, possiblement m'haguera enterat de la jubilació que se diu així del guarda rural, m'haguera enterat de tot. Però com vostè no me la entrega, no ho sé. I els decrets, si estigueren si foren més àgils en la seva presentació al ple, perquè vull recordar que els decrets que duem avui són més o menys de mitad de l'any passat, del 2012. És a dir, crec que això podrien tenir en compte tot el que vostè vulgui de problemes de personal, de tot el que vostè vulgui, senyor alcalde, però jo crec que d'alguna manera hauria d'arbitrar vostè alguna fórmula per a aquesta informació que és precisa per a nosaltres desenvolupar la nostra tasca la tingueren i la tingueren al dia. I el tema, senyor alcalde, del motiu de l'amortització de les places d'acció domiciliària, que ja ho va al·legar vostè en el ple anterior quan van aprovar el pressupost, o l'any passat, perdó, quan se van amortitzar aquestes dues places, jo ja li vaig dir el que era la qüestió, és a dir, vostè, quan se crearen aquestes dues places, que torne a reiterar, fou una proposta d'aquest grup, vostè va comprometre a ràpidament fer arbitrar les fórmules per a que aquestes places se pogueren cobrir legalment. Es farà el concurs o l'oposició o el procés selectiu que s'hauria de fer. I no se feu. Per tant, la mala gestió de vostè en aquest aspecte va després a donar el resultat que, com no s'havia complit això, s'amortitzaren per el dia el decret, efectivament, del govern. Per tant, senyor alcalde, doncs bé, res. Jo a mi me dona igual que vostè ens comunique si hi ha un policia nou o si entra un auxiliar, és dir, em dona exactament el mateix, senyor alcalde. Em dona el mateix. El que passa és que, de veres, igual com vostè, quan va anar, no sé qui li va preguntar si era gent, doncs a mi me va passar més o menys el mateix. D'una persona que ve a ma casa, doncs serà policia de Follos. Jo la veritat és que li vaig a preguntar per prudència. Imaginava que era policia de Follos quan va entregar, lògicament, una convocatòria d'un acte d'este ple. I res més, senyor alcalde.